Gràcies també al govern doncs, per la diligència que ha tingut a l'hora de compareixer amb una comissió que sabem que ha estat eh, segurament precipitada en el temps. Eh, mirin, nosaltres pensem que que amb aquesta, amb aquesta proposta de resolució que avui presentem i que esperem obtenir la majoria perquè ha estat consensuada amb el conjunt de grups, el govern tingui l'oportunitat doble, una oportunitat per explicar-se clarament a l'Ajuntament i davant del conjunt de regidors i regidores i alhora també donem l'oportunitat perquè facin una rectificació nosaltres hem fet un exercici molt senzill, que és agafar un mapa de la ciutat i amb les pròpies dades de l'Ajuntament hem vist la densitat, la, la, relació que hi ha entre habitatges turístics i població. I es veu clarament, es veu clarament on, estan, on tenim el problema a Barcelona, que efectivament hi ha un problema d'excessiva densitat d'establiments hotelers i turístics a la ciutat, però que estan localitzats sobretot al centre de la ciutat. És el mateix al centre de l'Eixample o Ciutat Vella com, ho, pot, com pot ser Sant Andreu o Parts de Sant Martí o Les Corts o Sarrià, no. Nosaltres coincidim amb el grup del govern en què hi ha densitat excessiva a alguns barris de la ciutat. Coincidim amb el govern de que durant un any o durant un mandat en aquesta ciutat no s'ha fet el debat necessari que calia sobre el model turístic. Però la seva decisió té un impacte negatiu sobre la ciutat, crea inseguretat jurídica, envia un missatge negatiu a l'exterior... Senyora Sanz, eh, jo no diré que és una alcaldada, perquè forma part dels atributs de l'alcaldessa i del govern prendre aquesta decisió. Dic que no té res a veure a l'argumentació que vostè ha fet defensant un determinat model de turisme amb la decisió que han pres. Nosaltres estem d'acord en que el turisme ha de ser de qualitat, que ha de ser equilibrat per barris, que s'han de respectar els drets dels treballadors i les treballadores del sector i la qualitat de l'ocupació, que ha de ser compatible amb la vida de barris, que ha de garantir la convivència pacífica entre turistes i ciutadans i ciutadanes de Barcelona. Però tot això què té a veure amb una monatòria general i indiscriminada a tota la ciutat? En primer lloc, el senyor Molleres li diré que efectivament no, no vam admetre una de les, de les esmenes que parlava de criteris liberalitzadors, però és que quan el PP parla de liberalització està parlant de desregulació. I quan el PP parla de desregulació vol dir barra lliure, i vol dir la llei del més fort, i vol dir que tot el món és orègano, i vol dir que és igual que es facin inversions de forma més intensiva a Ciutat Vella com el pla d'usos que vostès van pactar amb Convergència i Unió i ara fa il·lusions a les il·lusions que va fer la senyora Casens, I una altra cosa és planificar. I sí, nosaltres defensem la planificació. Ho hem fet durant molts anys en aquesta ciutat i aquesta ciutat ha crescut equilibradament durant molts anys perquè s'havia fet intervenció pública i s'havien posat límits a l'activitat privada. I crec que això és sa. I si es fa de forma dialogada amb els sectors i amb un criteri polític clar, evidentment, és bo per la ciutat. Les solucions que fer la senyora Recassens, jo no entraré en cara de xifres, però el 2010 o 11, en aquesta ciutat hi havia 2.059 apartaments turístics i vostès han deixat la ciutat amb 9.606. Que se sàpiga legals, els il·legals poden ser 3 i 4 vegades més. Una prova de l'èxit de la gestió turística de l'anterior govern. Nosaltres li hem dit que podem compartir molts dels plantejaments que fa l'equip de, de govern. El que passa és que això no té cap relació pel que fa al model turístic. No té cap relació amb aquesta decisió que vostès saben que és errònia altres els costa molt desfer el camí fet. Però sí. si ho fan, el que demostraran és que coneixen la ciutat i que això, quan vostè parla de sectors, també m'agradaria saber de qui està parlant. Perquè de sectors n'hi ha molts, però parli, no cal que parli amb els sectors oficials, parli amb la gent que ha endegat un sí. negoci turístic en aquesta ciutat.